Veieu, aquest és el Bossa Ball, aquest nou esport que us dèiem que avui es presenta a Barcelona, que combina, com acabeu de veure, voleibol, futbol i gimnàstica, i tot plegat damunt de llits elàstics. Aquí a la ciutat de moment només hi ha un camp habilitat, el trobem, com us avançàvem abans, a les instal·lacions del Club Natació Barceloneta, i ara ens explicarà més cosetes l'Àngels, per exemple, d'on ens arriba aquest esport. Doncs, curiosament, heu de pensar que aquest és un esport que es veu que es va inventar a Espanya. El va inventar en Philippe, que és la persona que entrevistarem ara, el 2005. Ell és belga, està afincat a Marbella, i encara que el va inventar aquí, diu que aquest és un país on sembla que ha costat una mica que arrenqués, i el país on més es juga és a Holanda. Allà ens expliquen que a l'any hi ha fins a 300 esdeveniments esportius vinculats al voleibol i que hi ha fins a 10 clubs que estan jugant una petita lliga regular. Philippe, buenas tardes. Buenas tardes. A ver, ¿cómo se te ocurrió inventarte este deporte? Bueno, yo había ido de viaje a Brasil cuando era manager de música con uno de mis grupos, y por la noche, tarde-noche, en la playa observé el fútbol, la capoeira, todo lo que es un poco la cultura brasileira de playa, ¿no? Me había acordado de las clases de gimnasia, que la cama elástica era la única cosa que me gustó de verdad. Y luego me gusta el fútbol de toda la vida, y una noche muy tarde que no podía dormir empezó a bricolear y junté vóley, fútbol y gimnasia. ¿Y Bossa Ball de dónde viene? ¿El nombre también es porque viene de Brasil? Sí, de bossa nova. Bossa quiere decir good vibes en inglés, ¿no? Buenas ondas, y yo soy gran fan de los clásicos de bossa nova, de Gaetano Veloso, Gilberto Gil. Entonces creo que el BB Bossa Ball, que tiene dice del ambiente y del deporte mucho. Sí. Escuchamos la música un poco floja, pero este es un deporte que se escucha con música, ¿no? También como bailando un poco. Sí, creo que la música y el deporte van muy bien juntos. Hay muchos deportistas que le encanta la música, hay muchos músicos que practican deporte. Nosotros intentamos acercarlo más en los estadios de fútbol. Sabemos que el pueblo, cuando canta, los jugadores pueden jugar perfectamente. Muchas veces dice que la música desconcentra, pero yo creo que no es un hecho. Yo creo que van muy bien juntos y nosotros intentamos unirles más. Doncs va, ara parlarem amb alguns d'aquests jugadors. Frick, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Cuéntame un poco, ¿es fácil? ¿Es difícil? Sí, es muy fácil. Es un juego para los niños pequeños, para los jóvenes también, claro. Y lo que cuesta más, lo más difícil, yo no sé si se tiene que saltar mucho. Sí, todos los jugadores tienen que saltar mucho, y especialmente el chico dentro de la cama elástica. Que es el del medio, ¿no? Sí, en el medio, sí, claro. Muy bien, muchas gracias. I ara, per acabar, aquest esport s'impulsa des del Club Natació Barcelona. Aquí al costat tinc en David. Bona tarda. Bona tarda, benvinguts al Club Natació Barcelona. Molt bé, moltes gràcies. Escolta, això ho veiem molt animat. Voleu que aquest sigui l'inici d'una llarga trajectòria del club vinculada amb el Bossa Ball, no? Com ho fareu? Correcte, mira, comencem aquest dissabte al Club Natació Barcelona, que estem al passatge Joan Borbó, al costat de l'Hotel de Bellú. Farem jornada de portes obertes, una gran festa. Hem portat els 9 millors jugadors del món, amb el Philippe, que és el creador, i invitem a tothom que vingui a conèixer aquest esport, famílies, farem una gran festa, i jo he tingut l'ocasió de provar-lo i la veritat és que enganxa molt, i invitem a que sobretot estigueu aquí. Ells estaran 2 caps de setmana, aquest cap de setmana i l'altre. Ensenyant a tothom qui vulgui. I per qui estaria recomanat, per exemple? Mira, jo he estat parlant amb els jugadors, m'han dit que l'edat va de 10 a 40 anys. És un esport, en els nens petits el que fan és, a més de tot això de l'acrobàcia, es ensenyen una mica de tècnica, de que saltin, de que s'enganxin una mica en aquest nou esport, i la veritat és que tenim molta il·lusió de que aquesta sigui la seu en el Club Natació Barcelona, i la idea és que comencem a fer tornejos, tinguem l'ocasió de fer selecció catalana, i sobretot que la gent ho vingui a veure perquè és molt espectacular, i que sobretot vengueu aquest dissabte. Dissabte i diumenge estarem aquí. Molt bé, gràcies, David. Doncs a veure si aquest esport tira endavant, el Bossa Ball, un esport nou a la ciutat, que aquesta tarda us hem volgut ensenyar, un esport que és molt espectacular, com veieu, que es basa en aquestes colxonetes, en aquests llits elàstics, i que combina 3 esports que segurament molts de vosaltres ja coneixeu, el del futbol, el del vòlei i també el de la gimnàstica. Molt bé, moltes gràcies. Realment espectacular aquest nou esport que avui aterra a la nostra ciutat.